Molt bé, doncs obrim bloc d'hoquei patins i com deia el Jordi Martí Tort, és a dir, tu, júnior, el Club Patí Vilanova visita la pista del Ripoll, una de les més complicades de, a priori del campionat, un sí. dels rivals que volia evitar en aquella prèvia, en aquell bombo de sorteig de calendari al tècnic Jordi Costa, però evidentment ara mateix l'os dur d'arrossegar, el rival a batre és el Club Patí Vilanova. Correcte, correcte. Tant Patí Vilanova com Reus són els rivals a batre en aquesta nacional catalana i, òbviament, el Ripoll, que ve amb bona dinàmica, però també veurà que el Vilanova doncs, encara no ha perdut aquesta temporada i, òbviament, també pensarà que el partit de demà a les 6 doncs, és un enfrontament molt complicat. Un Club Patí Vilanova que ve d'un mal partit, però d'una victòria, que aquesta setmana doncs, hi ha hagut reunions entre el cos tècnic, entre Jordi Costa i la plantilla per capgirar aquesta situació, per tornar a buscar la millor versió, que l'equip ha fet un pas endavant, de nou començant a entrenar bé i a tirar endavant, i òbviament un partit doncs, on el Vilanova doncs, sap que ho té complicat, però anirà per totes. Un Ripoll que va començar perdent les dues primeres jornades, però que després porta tres victòries consecutives, que té jugadors de qualitat, com en Jaume Ferrés, que havia jugat al Noia, que havia jugat precisament també aquí a... Bueno, no va arribar a jugar, però el va fitxar el Club Patí Vilanova. Sí, sí, és aquell fitxatge frustrat, no? Correcte, que va fitxar, però no va arribar a debutar, va marxar cap a Sant Sadurní abans de poder jugar algun partit. Va coure molt, en aquell moment, allò. Sí, sí, sí. Va, perquè s'havia compromès amb nosaltres, no? I al final va comprometre, el vas anunciar i al final diu, mira, que m'ha arribat una cosa millor, que marxo. Ja és aigua passada, sí, sí, però Jaume Ferrer és un jugador veterà, un jugador que té molta experiència en la categoria, després Pau Aparicio, el seu màxim golejador, que és Enric Monge, un equip complicat, un equip que treballa molt bé, un equip que serà difícil de defensar, això pensa Jordi Costa, i que té, jo penso, un molt bon entrenador a la banqueta, com és en Francesc Carmona. En principi, doncs, partit difícil pel Club Patí Vilanova, em consta que hi anirà força afició de Vilanova a veure aquest partit, per tant, doncs, punt a favor, pista complicada, ens ho deia també el Magí al primer minut, que és una pista molt, molt calenta, la del Ripoll, i veurem què tal va el Club Patí Vilanova. Primer equip, capital de comarca, ja és això. Ja és això. Un Vilanova, que això sí, la bona notícia és que Oriol Sabrià cada cop està millor i en principi podia tenir més minuts. Aquest cap de setmana, recordem que ve de jugar molt poc la setmana passada contra el Picat pel seu esguins. Partit complicadíssim, a una pista grossa, de Terrazo, un Ripoll que no sé què ha fet avui, però que cada cop està traient resultats, està competint sempre, que a casa seva es volen fer forts, que tenen un estil de hockey complicat perquè juguen molt per darrere porteria, busquen molts creuaments, són molt difícils de defensar, tenen jugadors amb molta qualitat com el Jaume Ferrés, tenen el Pau Aparicio, que és un jugador molt intens. Bueno, és un equip, ja vaig dir que és un dels equips que no m'agradava perquè és un sènior que està ben fet i que entrenen només ells i tenen un molt bon entrenador que és el Francesc Carmona. Coincideix, Jordi Costa, amb les teves valoracions, ja m'està bé, senyal que o els dos no en teniu ni idea o els dos teniu a pamada la categoria. Una vegada més, comentar que el... Segur que és el segon. Comentar que el partit no el donarem aquesta setmana per la ràdio perquè la Fira de Novembre trastoca tota la programació. El diumenge, com també comentava el Jordi, al darrer minut, responsabilitat màxima per Toni Muñoz, per analitzar tot el que doni de si al cap de setmana. Això sí, torna'm a recordar l'horari. Demà a les 6. Demà a les 6 de la tarda, Ripoll Club Patí Vilanova.